Hola, bon dia. Soc en Xavier Laoz, autor de la novel·la Cambra sense finestres, Les senyores de Campoamor, una novel·la dedicada al món femení, on parla en primera persona de l'assetjament a les dones, la violència de gènere i les seves conseqüències. El proper 23 d'agost estaré presentant a la novel·lista Ampar Fernández al Festival de Novel·la Negra Cubelles Noir de l'any 2024. Aquesta novel·lista, que és un referent en el món actual de la novel·la negra, ha obtingut el Premi Dashiell Hammett de la Setmana Negra de Gijón, amb la seva novel·la El miedo en el cuerpo, que la discutirem i en parlarem en el proper certamen. Aquesta novel·lista escriu des de l'any 1998 i publica, i amb reconeixements a tots els certàmens on ha participat. Us recordo que estarem el proper 23 d'agost a les 13 hores al Festival de Novel·la Negra Cubelles Noir per presentar a l'Ampar Fernández. Us hi esperem.